Fundació Oceanogràfic ja és una realitat. Avui les instal·lacions del propi parc han acollit la presentació d'esta nova fundació impulsada per l'empresa Avanqua. Protegir i conservar la vida de totes les espècies que habiten en el mar és el principal objectiu de Fundació Oceanogràfic. Per això asseguren que l'educació, conservació i investigació són eines vitals. Pero también destaca la divulgación. Muy importante la divulgación, para que la gente conozca lo que tenemos, los peligros que tienen y cómo afrontarlos. La Fundació Oceanogràfic naix com a ampliació de la missió de l'Aquari, complementant-la amb el desenvolupament d'activitats de responsabilitat social i ambiental. Ambas instituciones, una con la otra, que están interconectadas, tratan de conservar el mar y trabajan por conservar el mar. El Oceanográfico a través más de la experiencia de visitante y la propia fundación mucho más a través de líneas de investigación concretas y acciones de campo concretas. Desde la Conselleria de Medi Ambient també destaquen la necessitat de comptar amb una fundació d'aquestes característiques a València, sent capaç de generar coneixement al servei de la naturalesa. De dar a conocer, de llegar a proteger más y aumentar el conocimiento científico que se tiene. Entonces, que València tenga la sede de esta fundación, que tengamos el Oceanographic y que volcamos nuestra mirada al mar con una visión de futuro, ¿no? De ver lo que vamos a dejar a las generaciones futuras, yo creo que ese es el gran valor. Amb Fundació Oceanogràfic, Avanqua desitja construir una organització que es convertisca en referència mundial en la protecció del mitjà marí i les seues espècies.